El Club Bàsquet Cantaires Tortosa ha tancat el primer reforç per a la propera temporada. El pivot brasiler Guiu Brot, de 2,38 m d'alçada, ha estat el primer fitxatge dels tres internacionals que arribaran al club. Han treballat en tres reforços que ara n'han presentat a un, que és un pivot brasiler Guiu Brot. En les pròximes setmanes pues, segurament aniran caient els noms. Hi ha en expectativa un base i un aler americans i, bueno, i una mica aquesta és la línia. Gent que també ens col·laboraran en els equips de base, en les escoles i fent gran poquet a poquet al club. També és important dir que es pujarà gent de baix de la cantera i formarà part del primer equip. En aquest cas, Pol García és una aposta per l'equip tècnic per a donar continuïtat en aquest projecte esportiu. El tercer ascens consecutiu que ha encadenat el Tortosa ha precipitat un projecte previst a 5 anys. Ens havíem prefixat en 5 anys poder-la assolir, ha sigut en 3 anys, i, bueno, i ara, evidentment, és disfrutar d'aquest moment, treballar molt dur per a continuar-la, per a assolir-la, fonamentant-me en les bases. Ara ja el nostre repte serà, com te dic, consolidar-la, però a la vegada també serà treballar de dalt cap a baix, doncs perquè tots els equips que ens vagin venint des de baix, ja siguin un sènior B, els júniors, treballar-los perquè puguin arribar en este equip i poguéssim donar continuïtat en aquest projecte que tenia una fita de 5 anys. El Cantaires es fixa com a objectius a curt termini la consolidació del primer equip masculí a la Copa Catalana i la potenciació del bàsquet femení i el planter.